Per fi arriba la primavera. Després de les pluges d'esta setmana, durant tot el cap de setmana lluirà el sol. Avui tindrem xicotets intervals de núvols, sobretot pel sud, però no arribaran a tapar el cel. Les temperatures pujaran i gaudirem de màximes a prop dels 20 graus a bona part del territori valencià. El vent de llevant bufarà moderat al litoral d'Alacant. Diumenge el cel estarà ras i continuaran les temperatures elevades per a disfrutar del primer cap de setmana primaveral.